veure, quan jo puc parlar d'una part de la ciutat, que és la Ciutat Vella. Bueno, vaig començar en la mina, però de seguida vaig venir aquí, en tota la part de la Ciutat Vella i del Raval. Per mi la gran diferència està, quan jo vaig arribar era un moment terrible de la droga dura, era un moment terrible de l'heroïna. En aquest moment és un moment terrible de la cocaïna. Però l'heroïna, o sigui el caballo, doncs deixava la gent molt, molt, molt tirada. I en aquell moment que no se sabia el que passaria amb això de la sida, que en aquell moment era una pneumonia típica, es va portar per davant quantitat de joventut. Jo conto entre la gent que vaig veure morir, que estaven, doncs que jo vaig estar al seu costat, 34 joves, entre 20 i pico i 40 anys, o sigui, allò va ser terrible. Clar, és un moment molt fort de la marginació. Les coses van anar canviant, s'havien millorat molt, després va venir tota la tombada de la immigració, també vam fer front a aquell món de la immigració, però després va venir la crisi. I aleshores una diferència, per dir-ho en poques paraules, va ser, quan havíem aconseguit, però jo vaig venir de Latinoamèrica amb la idea de que el treball és el que dignifica i allà estaven abusant de la gent treballadora. I aleshores aquí jo, en el Raval, vaig veure una cosa que a mi em va molestar molt, que tothom vivia de la beneficència. I la beneficència és un mal menor, perquè hi ha molta beneficència quan hi ha molta injustícia. Aleshores tothom es conformava en viure de la PIRMI. I nosaltres vam dir, aquí jo veig que la teologia de l'alliberament no és per aquí. Aquí hauria de ser una teologia de la inserció. Comencem a treballar aquesta gent perquè pugui treballar. I s'havien aconseguit molta gent que tenia treball i que vivien ja molt dignament. Em recordo la dona que venia amb el primer sou. Això no m'ho ha donat la Generalitat, m'ho he guanyat jo. Que això és meravellós, no? Però després va venir la crisi i la gent que ja començava a estar en una classe mitjana treballadora va caure una altra vegada. I en aquest moment ha tornat a passar potser d'una altra manera diferent, però els empobrits. O sigui, un moment terrible de la drogadicció que havia fet un mal molt gran, que portava la delinqüència normalment, i ara el moment que jo diria dels empobrits, d'aquells que ja havien revifat i que han tornat a caure.